Seguim parlant de la situació al volcà Cumbre Vieja, a La Palma. En les últimes hores ha augmentat d'intensitat i segueix expulsant lava, tot i que s'ha alentit la velocitat amb què s'expandeix en direcció cap al mar. De fet, la lava ja ha fet un recorregut d'uns 3 quilòmetres muntanya avall i li queden uns 2 més per arribar al mar. De moment es calcula que hauria afectat prop d'uns 350 habitatges i més de 165 hectàrees de l'illa Canària. El periodista garrotxí Joan Guirado encara es troba a l'illa i ens explica tot seguit l'última hora des d'allà. El volcà Cumbre Vieja aquí a l'illa de La Palma continua expulsant lava i cendra amb molta intensitat, pràcticament més que el diumenge quan va començar a erupcionar, i això està començant a provocar les primeres afectacions a nivell de les comunicacions aèries. Avui tots els vols que surten o aterren aquí a l'aeroport de La Palma ho fan amb un mínim de 2 hores de retard i es comença a pensar ja que s'hagi de tancar l'espai aeri, per tant que l'illa de La Palma quedi completament incomunicada a nivell d'avions. Tot plegat perquè el núvol de cendra s'està acostant cada cop més cap a l'aeroport per culpa del vent, i un núvol de cendra que també s'està acostant cap a la península, tot i que fa preveure que la Garrotxa no tindrà massa afectació. Sí que en els propers 2 dies aquesta cendra que estem patint aquí, que provoca irritació als ulls i als pulmons i dificulta la respiració, podria arribar també a casa nostra. I una de les grans preocupacions al voltant de l'erupció del volcà és que què passarà un cop la lava arribi al mar. Les autoritats preveuen que es pugui generar expulsions i l'emissió de gasos nocius i per això han advertit als veïns que no s'acostin a la zona. Precisament el núvol de gasos que es pot crear no només afectarà les Illes Canàries, sinó que arribarà a diversos punts del sud d'Europa i, per tant, tindria també afectació a Catalunya entre avui i divendres. Des d'Olot Televisió hem volgut preguntar al volcanòleg olotí Xavier de Bolòs si aquests gasos arribaran a la comarca i quina afectació tindrien. Quan la lava arribi a l'oceà, això generarà un fenomen molt espectacular, provocarà una vaporització d'aigua important, la lava ràpidament també es refredarà, i aquesta vaporització d'aigua, aquest aixecament de vapor d'aigua, arrastrarà volàtils, arrastrarà gasos que conté el magma, la lava que està fluint dissolts, no? Alguns d'aquests gasos són nocius per la salut i per això s'ha de seguir, i la gent de La Palma té que complir els requisits que es posa des de Protecció Civil i des de les autoritats per evitar que ningú tingui una intoxicació o problemes majors inclús. El fet que la lava entri en contacte amb l'aigua i generi aquesta vaporització provocarà que molts d'aquests gasos dissolts pugin cap a l'atmòsfera, i un d'aquests gasos que conté la lava són compostos de sofre. I els compostos de sofre, quan entren en contacte amb l'aigua, generen una reacció química i provoca àcid sulfúric. Aquest àcid sulfúric, que es dissiparà també per l'atmòsfera, a la zona local d'allà pot provocar picar els ulls, petits problemes respiratoris, a no ser que un s'acostés desobeint els consells i les normatives que s'estan posant des de les autoritats, des de Protecció Civil. Per tant, sempre s'ha de fer cas a les recomanacions. Però que aquests gasos després es dissipin i arribin a la península o encara més lluny, a Catalunya, això no pot passar. És a dir, aquest no és un problema que ara ens haguem de concentrar, perquè aquests gasos ràpidament es dissoldran, aquest àcid sulfúric també es dissiparà en l'atmòsfera i, per tant, més enllà de les mesures pròpies de seguretat a un radi específic entorn al volcà, les colades, i quan aquestes arribin a la part oest de l'illa, a l'oceà, no és un tema que ara mateix ens hi haguem de preocupar.